Gràcies a tots i a totes. Crec que esta nit els valencians i valencianes estem fent història i alguns pensaven que aquest era un acord qualsevol, que aquest era a soles un matrimoni de conveniència, i no és veritat. Hem demostrat en un programa treballat, en un programa molt treballat en la gent, en una campanya en la que la gent ha sigut el motor, en la que no han sigut els bancs, no han sigut les grans empreses, no han sigut els mitjans, haveu sigut vosaltres. Vull donar-vos les gràcies avui perquè la campanya no hauria sigut possible sense vosaltres. Vosaltres sou el veritable motor de la campanya. La gent... Gràcies als candidats, gràcies a la gent, però fonamentalment gràcies a vosaltres. Des d'ara tindrem un grup parlamentari propi a Madrid, però sobretot tindrem el recolzament i la garantia de que hi haurà una força del canvi, del verdader canvi, fort en el Congrés. I per tant, nosaltres estem confiats en que serem capaços de transformar este país. Pablo està donant en aquest mateix moment la seva valoració. Siga existiendo parlamentariamente en nuestro país, y solamente les podemos felicitar y desearle lo mejor. Starting a new political era in our country. Our defense of the social justice and our fight against corruption are going to be the political lines of our book in our country. Per tot el nostre programa es traduïsca en un canvi profund també a l'estat espanyol com estem protagonitzant ací. Ànim i endavant, molt bona nit! Sou fantàstics! Mariano y yo teníem un deute que s'havia de resoldre en aquestes eleccions. Qui guanyava en Sueca, en el meu poble? Li hem tret 10 punts al PP. Visca Sueca! Mariano ya no podrá tornar a dir usted no gana ni en su pueblo. Àngela, ara digues tu de Berroguar. Ara anem a presentar-vos alguns dels nostres diputats. Vinga, el número 3 d'Alacant, el gran amic que hem fet campanya junts, Ferran. Bona nit a tots i a totes. Han sigut molts anys de lluita i formant-nos junts. Jo volia fer una xicoteta referència al cas d'Alacant. En Alacant ningú pràcticament ens donava 3 diputats. I hem tret 3 diputats i hem estat relativament proper de treure el quart. Per tant, enhorabona als alacantins i alacantines. Mireu, el millor d'avui ha sigut sense cap dubte que hem aconseguit que el bipartidisme traguera la meitat dels vots. Per tant, això vol dir el fi d'un règim i l'inici d'un nou règim on esteu tots vosaltres. I ara, per acabar, és necessari dir que sí que es pot, sí se puede, sí se puede. Sí se puede, sí se puede. I ara vos passe amb Rosa. Bona nit.
estic molt il·lusionada perquè hem guanyat tots els ciutadans i les ciutadanes. Ha guanyat la voluntat d'un canvi al País Valencià i ha guanyat la voluntat d'un canvi a l'estat espanyol. I el mèrit és vostre. Un aplaudiment per vosaltres. Anem a fer sentir la nostra veu a Madrid i a tot l'estat espanyol i anem a ser la vostra veu, anem a recollir les paraules del nostre poeta Estellés i anem a ser la vostra veu, la veu del poble valencià, de les ciutadanes i els ciutadans. Tenim per davant una tasca molt important, una tasca fonamental, que és no decebre la confiança que avui heu posat en tots nosaltres i anem a treballar de valent per treure això endavant i que aquesta confiança estiga totalment satisfeta i puguem treure moltes propostes de futur per a tots. Moltes gràcies. Gràcies a totes i a tots. En Sueca hem guanyat, però en el poble d'Àngela, en Berreguar també. Y en Benetússer, y en Oliva, y en más pobres, som imparables. Y en Massalfassar, la alcaldesa de Bonrepòs i Mirambell, que també hem guanyat. I ara, el diputat que ens representa, Enric Bataller, de número 3. Companyes, companys, ja està. Ja hem tornat a fer història. El 24 de maig fèrem història sí, al País Valencià. I ara, a Madrid, hem tornat a demostrar que som un poble que està en peu, que s'ha alçat, que ja s'ha cansat. Tenim un grup parlamentari que podeu confiar que estarem treballant per a que la nostra veu se senta, per a ser rellevants. Amb el resultat que hem obtingut, amb 9 diputats, anem a ser una peça fonamental en este Parlament que serà molt mòbil. S'ha acabat això de les alternances. Ara serem una alternativa i nosaltres jugarem i serem part important en aquesta alternativa. Estarem contínuament vigilants. I m'agradaria també recordar una actitud que dia Vicent Andrés Estellés, perquè nosaltres farem com ell recomanava. Ell dia, no dormiràs, car vellaràs en la llarga nit del teu poble. I això farem en esta legislatura, velar per tot el nostre poble. Gràcies. Bueno, acabem així l'acte. Mireu la seu del PP en Madrid. Que vagin a preparant-se. Bueno, bona nit, que soni la música, a celebrar-ho i demà tots i totes a treballar. Molts d'ànim, som imparables. Visca Compromís, visca Podem, és el moment. Endavant.